Veure, Foment és una institució molt important a Catalunya. Quan dic molt important, Foment és la casa de tots els empresaris del nostre país, de Catalunya, i que està present doncs, en moltes associacions, en molts sectors i en molts territoris. Per tant, Foment, com que és tan important, i a més jo em crec que això és així, un dels reptes fonamentals que té la nostra candidatura és, al llarg d'aquests 4 anys, buscar la màxima complicitat amb el govern de Catalunya, del nostre país, amb les organitzacions sindicals, per intentar convèncer-los de que seria molt bo pel futur de la nostra indústria, pel futur de les nostres empreses, doncs, elaborar un pla estratègic amb l'horitzó de l'any 2030, ja no de Catalunya i no d'Espanya, sinó d'Europa i del món, amb inversions de futur o de present, amb start-ups, que pugui connectar les grans multinacionals amb el que és el teixit de les start-ups a Barcelona, que és la segona o la tercera ciutat més atractiva del món, amb les institucions i amb el procés de digitalització i robotització industrial que està experimentant el nostre teixit. Bueno, nosaltres, el que he fet és posar-me a disposició del govern de la Generalitat, he parlat ja amb el conseller de Treball, i demanat hora, com sabeu tots perfectament, el president de la Generalitat, el vicepresident. La setmana que ve, aquesta setmana em veig, tinc una reunió per parlar de temes industrials amb la consellera d'Empresa i Coneixement, i bueno, quan hagi parlat absolutament amb tothom, doncs abordarem el tema de la representativitat. Però jo entenc que el tema de la representativitat l'hem de resoldre amb el màxim consens, tant des del punt de vista de l'administració com des del punt de vista dels actors implicats. Aquí hi ha 3 actors, que són PIMEC, FEPIME i Foment. La Generalitat ha d'aprofitar el potencial de Foment per poder connectar amb tot el que és l'ecosistema empresarial de Catalunya, tant a nivell industrial com a nivell d'innovació, com a nivell de start-ups, com a nivell de multinacionals que puguin vindre aquí. Vull dir, nosaltres estem a disposició del govern per defensar els interessos empresarials i també per poder aconseguir aquesta, jo diria, renovació, modernització, innovació de la nostra indústria amb aquest horitzó de l'any 2030. Són els polítics els que hauran de decidir en cada moment què és el que li convé al país, que per això han estat triats o per això han estat elegits, però nosaltres anirem amb la direcció única i exclusivament econòmica, única i exclusivament empresarial, i si posant-se a disposició del govern, de la Generalitat, lògicament, per buscar espais, per ser proactius amb la recerca d'espais de diàleg, de punts de trobada, per intentar, doncs, primer de tot, que les empreses tornin. Però no solament que les empreses tornin, que atraure capital multinacional de tot el món perquè continuï invertint a Catalunya. Jo llegeixo els informes econòmics de tot el món i veig que, per exemple, Barcelona és la segona ciutat del món després de Singapur més atractiva per les inversions o pel desenvolupament de les start-ups. Escolta'm, doncs això ho hem d'aprofitar-ho. Les empreses que han marxat, jo sé que hi ha 2 versions. Hi ha qui diu que el que ha marxat millor que no torni. Jo amb això no hi estic d'acord. Jo vull que les que han marxat tornin i que en vinguin encara més de fora i que se'n creïn més aquí dintre i que el talent no ens marxi. Aleshores, jo penso que si nosaltres som capaços d'obrir aquest clima de confiança, perquè a més que seguretat jurídica ja n'hi ha de seguretat jurídica. No s'ha deixat de tindre mai la seguretat jurídica. Aleshores, bueno, si aconseguim que aquest clima de confiança es vagi estenguent per tot el nostre territori, per tot el nostre país, la Generalitat doncs, pot arribar a consensuar un pressupost, hi ha pressupostos i hi ha un clima de que aquí s'afavorirà, es continuarà afavorint l'economia productiva, de que les inversions es van incrementant, tot això ajudarà de que es rebaixi potser aquest clima de tensió que ha existit durant aquest últim any i les empreses, home, nosaltres quan jo dic que vull que torni és que jo he parlat amb algunes de les que han marxat. Sí? Bueno, i jo estic convençut de que si això va en la bona direcció, de que hi hagi un clima de distensió important
i ja, si, es puguin, puguem ser capaços de buscar la complicitat amb el govern de la Generalitat, d'obrir aquests espais de diàleg i de punts de trobada, les empreses, de la mateixa manera que van marxar, tornaran. No, bueno, haurem de ser proactius, ja ho he dit al començament de la meva intervenció, per buscar aquests espais de diàleg i generar aquests punts de trobada amb el, perquè se'ns escoltin des de l'administració, en aquest cas des del govern de Catalunya, des del Parlament de Catalunya també, perquè no vull deixar-me el Parlament de Catalunya, en què també tenim interès que els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya coneixin quina és l'activitat de Foment, coneixin les empreses de Foment, i també vull parlar amb el president del Parlament de Catalunya per oferir-li totes aquelles qüestions que facin referència a que es pugui debatre al Parlament de Catalunya documents que s'han fet des de Foment del Treball perquè els grups parlamentaris puguin dir la seva. A veure, jo no sé si pot haver-hi... No, és possible que sí, però sense empresaris no hi ha generació de riquesa. Sense empresaris no hi ha generació d'ocupació. Sense empresaris no hi ha cohesió social. O sigui, la tasca de l'empresari, jo penso que ens agradaria que fos reconeguda com a tal, també. Hi ha 600.000 i pico d'empresaris o d'empreses a Catalunya, que són les que generen la riquesa, l'ocupació. Bueno, doncs això ens agradaria poder-ho explicar al Parlament, però amb la màxima modèstia. Seria bo que s'aprovessin els pressupostos. O sigui, normalment el pressupost en qualsevol govern és una eina bàsica, no de seguretat jurídica, però si més no de seguretat econòmica. No? I tothom sap amb què compta quan s'han aprovat i què és el que amb el que no pot comptar. No? Ara bé, és veritat que els pressupostos que ha plantejat inicialment el senyor Pedro Sánchez i Podemos, bueno, doncs sembla que hi ha un cert marge en què es podran implementar mesures per no incrementar ni el dèficit públic en certa mesura amb algunes quantes dècimes, però no en quant a l'increment de la deute pública, però el que ens preocupa als empresaris és que l'aprovació dels pressupostos a Espanya pues, comporti un increment de pressió fiscal per a les empreses i que això pues, acabi doncs, malmetent la seva competitivitat i que vagi en contra de la generació de riquesa. Intentar fer l'entrega dels Premis Ferrer Salat aquest any. És molt just. Aleshores, si es fessin aquest any, bueno, nosaltres intentarem que, per descomptat, estiguin presents les autoritats catalanes i, en aquest cas, el senyor Torra. Com que som universals, nosaltres som... Foment és la primera patronal europea i tenim aquesta vocació mundial, per dir-ho d'alguna manera, també invitarem el president del govern espanyol, com altres vegades han fet.